Óscar Arribas, Dani Moreno, vaya par que tenemos aquí a la izquierda. Menudo peligro. Sí, Dani, sí. Menudo peligro. Óscar, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do el poema que vas escriure. Per mi és un... no sé, hauria d'estar l'àvia avui, per això, per escriure amb ell. Era com explicar quin és el món de l'Òscar, que no tens el món de tothom. La gent que té a prop, els amics, els companys de feina, els amors, Tania, tothom, la gent que t'envolta. El que passa és que des del punt de vista de l'Òscar té una força espectacular. Anem-hi? Sí? Mira, no podem veure els dos, va. Som tots.